Bones, avui us vull parlar de com podem reforçar el nostre sistema nerviós. Per què? Perquè pot ser que directament vivim amb una melancolia, que és totalment normal. Estem en ple canvi d'estació, ha arribat la primavera, i normalment quan arriba la primavera, doncs això ens altera. Ens pot alterar de moltes maneres, i una d'elles és potenciant aquesta melancolia. Per una altra banda, pot ser que estigui tot el dia molt nerviós, molt crispat, vaja, que mossego el que tinc al cantó. O et pot passar que tinguis alteracions en la son. Llavors, amb remeis naturals, això ho podem solucionar. Com ho faríem? Doncs mira, el primer és aquesta melancolia, aquesta sensació de tristesa. Val? Realment, amb la primavera això succeeix perquè com hi ha tants canvis de temperatura, canvi de pressió, canvi de llum, que ens hem d'adaptar amb ella també, hi ha modificacions de calor, fred, tot això el nostre cos ho pateix. Estiguem o no estiguem tancats, ho està patint. Aleshores, què passa? Que hi ha molta gent que sent una sensació de nostàlgia. Per sobreviure en aquesta sensació de nostàlgia, hi ha dues plantes que per mi són ideals. Una és l'hipèric i l'altra és la sàlvia. Aquestes dues plantes el que fan és pujar-nos una hormona que nosaltres tenim a l'organisme, que se'n diu serotonina, que és l'hormona de la felicitat, i fa que ens trobem més contents, més òptims. Val? És molt important saber que aquestes plantes, si es pren medicació, ens hauríeu de preguntar si amb aquesta medicació les podeu prendre o no. Però qualsevol persona que no prengui medicació les pot prendre. De seguida notarà que el seu estat d'ànim puja. Val? Què és el segon que podia passar? Que nosaltres estiguem supercrispats. Ja pot ser una, perquè no estem menjant correctament, és a dir, estàs picotejant tot el dia, sobretot picoteges coses dolces, greixos, tot allò que ens està donant una energia que no estem cremant. I a part de no cremar aquesta energia, el que t'està fent és com debilitar les carreteres per on te passen les teves neurones. Què significa això? Que estan com convertint una carretera que podria ser una autopista en un camí de carro. Llavors nosaltres què hem de fer? Hem d'intentar que aquest camí de carro torni a ser una autopista. Per això, superimportant, menjar fruits secs que no siguin torrats, intentar menjar peix el més fresc possible, intentar que sigui peix blau, tipus salmó, tonyina, si és petit millor, i si no, suplementar-nos amb alguna cosa que porti omega-3. Però a part, aquesta crispació també té un toque, hi ha alguna planta que ens pot ajudar a controlar-la. Llavors, normalment nosaltres intentem treballar amb plantes tipus valeriana, però perquè no m'induirà la son, sinó que, o l'espino, perquè em tranquil·litzarà, em sedarà una miqueta. I per mi un dels grans secrets i remeis és l'espígol. Si pots fer-te un bany a casa amb espígol o agafar l'oli essencial d'espígol i posar-lo en un dosificador d'aromes o fins i tot prendre el via interna perquè t'actuarà de relaxant muscular. Per tant, és la millor manera de nosaltres tenir aquesta sensació de sedació. Més us diré que un petit remei, ara que teniu els nens a casa, és intentar posar com a ambientador oli essencial de mandarina, romaní i lavanda, perquè d'aquesta manera estareu tranquils i es podran concentrar. I per últim, superimportant, l'insomni. Clar, hem trencat una miqueta els nostres ritmes, estem portant una situació que no és la normal, ens aixequem una miqueta més tard, tot això fa que anem una miqueta més descol·locats. I per això tenim solucions com poden ser una melatonina per retornar-nos en aquests ritmes. Llavors què passa? Que la melatonina és una hormona que en principi fins als 35 anys tothom sintetitzem, per tant no hauríem de tenir problemes. Què podem fer? Prendre la melatonina directament, que tothom ens està recomanant, o si no, anar-nos a buscar plantes que ens indueixin i ens relaxin i ens portin aquesta son. Clar, des del meu punt de vista, intentar treballar amb l'amapola de Califòrnia, amb la passiflora, són el millor que podem fer per intentar treballar sobre aquest son molt més profund. Ara, què pot ser? Estem en una situació molt dura. Llavors, si veieu que us costa molt conciliar la son, tireu de flors de Bach. Hi ha un remei que és el Rescate Night, que directament fa que aquests pensaments repetitius que tenim, que no ens deixen dormir i tal, els tinguem solucionats. Espero que amb aquests petits consells us vagi bé per restablir el vostre sistema nerviós.